la proposta d'acord del ple sobre el compliment del disposat per la provisió de 29 de desembre de 2014 recaiguda en l'incident... Divendres 30 de gener al vespre, el consistori de la Palma va portar a terme el primer ple extraordinari de l'any. A aquesta sessió plenària, a la que no van poder assistir la regidora Judit Rubio i el regidor Josep Maria Llop, es va portar a aprovació la proposta d'acord de la xifra resultant del contenciós dels traspassos amb Cervelló, tema que porta cuejant des de la segregació de la Palma l'any 1998. L'Ajuntament de Cervelló reclamà originàriament una quantia econòmica d'1.800.000 euros a la Palma en concepte de la part corresponent del deute. L'Ajuntament de la Palma sempre es va mostrar contrari a aquesta quantitat. Enmig de tot el procés, el Tribunal de Justícia va obligar a la Generalitat a definir aquesta quantitat específica, degut a les discordances dels dos ajuntaments. Així, l'abril de l'any passat, la vicepresidenta de la Generalitat va confirmar que la quantia final era de 770.000 euros, una xifra resultant a la que en cap moment, segons l'Ajuntament de la Palma, se li va aplicar els criteris de segregació. Novament, l'Ajuntament de la Palma no hi va estar d'acord i va presentar un recurs amb un informe fet pel Francesc Bosch, on la xifra resultant és de 434.826,61 euros a favor de la Palma. Aquest informe es basa en tres elements. Per una banda, el saldo que hi havia a les caixes, en tresoreria en el moment de la segregació, i amb el repartiment proporcional basat en la proporció de població que hi havia a Cervelló i a la Palma. Hi ha un altre element que està actiu d'alguna manera a favor de l'Ajuntament de la Palma, que és un cànon que en el seu moment es va liquidar amb el contracte que es va fer amb Sorea, l'empresa que va portar, que se la va contractar per donar el servei d'aigua, i aquest cànon és a partir del 2006-2007, 1996 o 1997, el 1998, que hi ha la segregació, d'alguna manera ja s'havia executat part, o ja s'havia liquidat part d'aquest cànon, o s'havia aplicat part d'aquest cànon, però el que quedava pendent, que eren 10 anys, que quedaven pendents d'aquesta contractació, és el que des d'aquí la Palma es reclama que amb la mateixa proporció que el tema de tresoreria, és a dir, en base a la diferent població que hi ha a Cervelló i la Palma, s'ha de retornar a l'Ajuntament de la Palma. Aquest és la part en l'actiu, i en el passiu hi ha el que es pot identificar o es pot documentar com a deute que la Palma té en quant als préstecs que l'Ajuntament de Cervelló va demanar per realitzar inversions i per realitzar obres a l'Ajuntament de la Palma. I aquesta xifra rebaixa una mica aquesta quantitat. És a dir, que aquest informe que fa el senyor Francesc Bosch és l'únic element que ha fet la Palma en base a la documentació que ha tingut accés durant tot aquest procés. Avui acabem una mica en és l'últim pas d'aquest procés, en el que la Generalitat ens reclama quin és l'import que nosaltres entenem que queda en la liquidació de la segregació de la Palma, i és la proposta d'acord que portem avui al ple. L'aprovació d'aquest únic punt de l'ordre del dia va ser unànime, i és que cap govern de la Palma ha arribat a un acord amb Cervelló degut a les discrepàncies existents, i ha sigut sempre un tema que ha portat de cap a l'Ajuntament de la Palma, des dels inicis de la segregació. Aquest ha estat sempre el cavall de batalla a l'hora de tancar aquest procés de segregació amb Cervelló, ja des del primer dia, ja des de la mateixa comissió gestora que es va crear quan la Palma va iniciar el seu camí com a municipi independent, i després els diferents equips de govern mai no s'ha arribat a un acord perquè no hi havia aquesta coincidència de criteris entre els uns i els altres. Hi va haver diferents intents i, de fet, ara ens trobem amb un document del 2004 que correspon a un intent que va fer en aquell moment era el conseller Joan Carretero de tancar aquest expedient amb un informe fet per un funcionari de la Generalitat en el qual es quantificava el pretès deute o el deute que havia d'assumir la Palma
arran de la segregació en uns 770.000 euros en tal efecte, no? Si no m'equivoco. Això es va rebutjar en aquell moment per part de l'Ajuntament, es va rebutjar a més, diguem-ne, amb consens tant amb els grups municipals com amb antics anteriors alcaldes, que per tant de la Palma, doncs, amb la idea doncs, que tothom qui havia estat implicat en aquest procés de segregació i de creació del nou municipi doncs, hi participés i estigués d'acord amb la posició que s'adoptava, i per tant ja a partir d'aquell document en què un funcionari de la Generalitat quantificava el deute que la Palma hauria d'assumir amb un criteri de població, és a dir, si érem el 36% de la població havíem d'assumir doncs, el 36% del deute que tenia l'Ajuntament en el moment de la segregació, doncs es va acordar rebutjar aquell plantejament i formular-ne un d'alternatiu, doncs, amb informes tècnics doncs, que va fer que en aquells moments era el secretari de l'Ajuntament, que van fer doncs, un anterior secretari de l'Ajuntament de Barcelona, i un tècnic també en temes econòmics municipals, és a dir, ja es van generar un seguit d'informes que defensaven una posició completament diferent. Arran d'aquell posicionament hi ha hagut uns contenciosos, aquests contenciosos han acabat amb una sentència en la qual el jutge acaba dient que la Generalitat, en tant que responsable de la segregació, és qui ha de determinar com s'ha d'executar, i ens trobem ara que la Generalitat, a l'hora d'executar aquesta sentència, el que fa és tornar a posar sobre la taula aquest informe del 2004 que, en funció del qual, la Palma hauria de pagar 770.000 euros a Cervelló. Per tant, ara hem arribat a un acord de dir no hi estem d'acord, com tampoc no hi estàvem d'acord en el seu moment, aquests diners no està enlloc justificat que corresponguin a la Palma, i en canvi a partir de les dades que tenim i les que s'han posat sobre la taula durant tot aquest temps i a partir dels arguments que per part de la Palma s'han anat defensant en tot moment, el deute en realitat és de Cervelló respecte a la Palma i puja uns 434.000 euros. L'Ajuntament de Cervelló reclamava 1.800.000 euros amb deutes, que els va fer per un repartiment directament proporcional a la població, més o menys, i l'Ajuntament de la Palma, en virtut del que deia el regidor del decret de segregació, li reconeix 78.000 euros. Estem parlant d'aquestes magnituds. Aquests 78.000 euros corresponen a certificacions d'obres suportades per un préstec que efectivament s'han invertit a la Palma. Estem parlant de dues magnituds absolutament contraposades, malgrat que nosaltres entenem que sí que apliquem el criteri que fixa el decret en el moment en què reconeixem aquests 78.000. La resta, fins al 1.722.000 euros, no hi ha cap mena de justificació. Això per una banda. Segona, també és important entendre que en el moment en què la Generalitat sí que s'ha posicionat, que també és el que ens queixem, la Generalitat es posiciona amb un repartiment a partir d'aquest informe del Marià Nicolàs, que és un repartiment també no pel decret de segregació, sinó un repartiment directament pràcticament poblacional, diguem-ne. Tu tens el 66, tu tens el 33 i ja acabem. I arriba aquesta xifra de 770.000 euros. Aquesta xifra de 770.000 euros, d'alguna forma, amb tots els processos que hi ha hagut i amb un altre procés que hi ha hagut anterior que va tombar les tesis de Cervelló, ja rebaixa les pretensions de Cervelló. Perquè el problema d'alguna manera ha estat sempre que Cervelló ha reclamat que la Palma assumís uns deutes sobre els quals no hi havia justificacions que expliquessin que aquells diners s'haguessin invertit a la Palma, ja que el criteri perquè aquells deutes de Cervelló es poguessin imputar a la Palma era que corresponguessin a crèdits destinats a inversions que es van fer a la Palma quan pertanyia al municipi de Cervelló. I hem estat d'acord nosaltres i hem estat d'acord en el si de la Comissió de Segregació i per tant hi votarem a favor a seguir continuant defensant aquesta posició de la Palma, aquest interès municipal. Això implica donar resposta a aquest requeriment del tribunal i a partir de la nostra resposta esperem que el jutge acabi pronunciant-se i donant ja una decisió, prenent una decisió que pot ser pràcticament definitiva respecte a quin és el deute que haurà d'acabar assumint la Palma. El 1.800.000 euros, això ja ha estat tombat pels tribunals. En aquests moments, els tribunals, l'única cosa que li reconeixen, encara no li han reconegut, però l'única cosa que aspira Cervelló, diguem-ne, a que li reconeguin, són aquests 770.000 euros. D'acord?
d'aquests 770.000 euros nosaltres estem d'acord amb 78.000 euros, però el que diem és que a més dels altres 600, els altres 700 no ens pertoquen i a més ens heu de tornar, diguem-ne, la part corresponent al cànon de Sorea que no s'havia acabat d'esgotar, més el que hi havia a caixa el dia que ens vam segregar. I això dona aquests 431.000 negatius. Vale? No sé si... Refermar una mica la importància de que la comissió de traspassos, formada per membres dels dos grups que en aquests moments hi ha en el consistori i per antics alcaldes i de la comissió gestora, doncs això per tota aquesta situació nosaltres té més valor encara aquesta ara votació en principi unànim amb el sentit aquest. Finalment, el deute sembla ser de Cervelló a la Palma, però l'Ajuntament haurà d'esperar fins a la decisió final dels tribunals. Només pregunto una cosa, el que sembla que està clar és que no hi ha un criteri fixat per la Generalitat en quant a les segregacions i no sé si s'ha tingut en compte les segregacions anteriors a la de la Palma, com s'havien resolt amb els casos de les anteriors segregacions immediatament anteriors a la que es va suscitar a Cervelló la Palma. Després de la votació del punt, tot i ser un ple extraordinari, es va donar la paraula als assistents per tal d'aclarir qualsevol dubte possible relacionat amb aquesta xifra resultant del contenciós. Doncs si no hi ha res més, gràcies per haver vingut i fins la propera.